L'Ajuntament t'informa. M'acabo de comprar un casc per moure'm per la ciutat. Òscar, pots anar en autobús. Barcelona té una xarxa de transport eficient i sostenible, amb una nova xarxa d'autobusos més ràpida i ben connectada. Però no és molt complicat saber quina línia d'agafar cada vegada? Al contrari, ara la xarxa és més intuïtiva i senzilla perquè està formada per línies horitzontals, verticals i diagonals. Informa't en el web. Està molt bé, doncs agafaré sempre l'autobús. Perfecte, i què en faràs de la moto? No en tinc pas de moto. El casc és perquè les noies es pensin que en tinc i així puc lligar més. A veure si hi ha sort a l'autobús. Smart City significa pensar en les persones. Impulsar Barcelona.